Segurament el moment més seriós del programa. Arriba l'entrevista de l'Incession. Xavi. Mikey. Bon tema per començar, no, l'entrevista. Sí, va. Soc ben escollit, eh? Predictible, no? Sí. Escolta'm, si et dic que tenia moltes ganes de fer aquesta entrevista, em creus? Sí, perquè jo tenia moltes ganes per la meia. I si et dic que he somiat amb aquest moment, tu creus o no? Miquel, saps que no, de... no segueixis per aquí. T'estan liant. Estic començant a espantar. No, Miquel. Deixeu-me aclarir, sisplau, els fets de bon rotllo, però ja sabeu que d'una a dues a mi m'agrada fer la migdiada abans d'anar a treballar. La qüestió és que estava somiant que fèiem l'entrevista a la Xana. Però... Miguel. Miguel. Ara dius Miguel. Don Miguel. ¿Usted tiene sueños húmedos? No tengo. Escolta'm, va. Anem al, Miguel, al gra, que ens queden 20 minuts de programa. La Xana està espantada. Diu, en 20 home, minuts clar. Què farem? Escolta'm, no saps que aquí a l'Incession 20 minuts és molt poc d'entrevista? Sí, a veure, estem molt bé, amb bon rotllo i tal, però jo veig aquí en Montes que no para d'apuntar coses. No saps que amb la i moda. Jo, pues, clar, és allò moda. Que dic, bueno, a veure... És com preguntar, la Casitos o Emanems? Són coses fàcils. Sí. Escolta'm, avui tenim la Xana aquí a l'Incession en exclusiva entrevista primícia, és la primera entrevista que fem, a la Xana presentant la seva nova cançó. Fem una mica d'història. La Xana, que fa cosa d'uns 10 anys ja. Fem... Sí, per ahí va la cosa, sí. 10 anys, no? Com fa que us coneixeu vosaltres? Bueno, que fa que ens coneixem bastants, eh? Ostres, des de la muda, és a dir, fa molt de temps. Els inicis. La meva nit, el tren de la vida, lluitaré... Què més? Em posa decent, indecent, la pluja no és eterna... Aquesta. Bueno, és que la veritat és que han passat molt bones entrevistes, molt bones nits de festa, i Montes, tu també, perquè des de Fata doncs has tingut l'oportunitat de viure moltes festes amb la Xana, amb en Sac, amb en Mac, vull dir que ens ho hem passat molt bé tots, eh? Sí. Tot s'ha de dir, són uns artistes de cap a peus. Tu, ells venen i tu passes bé amb ells, són unes persones, són humans, estan a prop teu, tu... Sí. Saps el que et vull dir? Te donen calor, és... no són cap superestrelles allò... Mira, jo faig el meu bolo, no me toquis. És veritat, sí senyor. Xana, per cert, d'aquests temes que hem comentat, evidentment hem de presentar la nova, però amb quina et quedes? Com sempre, preguntes complicades. No és complicada. Ara sí, pots dir-ho perquè... en sac diria, que diu... Sí, que són fills, no? Tots els fills que... Se m'ha quedat aquesta pregunta perquè vaig pensar, ostres, és molt bona resposta, jo també l'utilitzaré en un futur, i ara la puc utilitzar, no. Perquè és rotllo, clar, cada tema és un fill, i clar, no pots triar entre un fill, i clar, tots són nostres fills, per tant, tots són iguals. Totes són bones! Clar que sí. No es pots així, Xana, escolta. Clar que sí, no. Jo aprenc del mestre, doncs jo... Digues que sí. Sí, senyor, give me five. Escolta'm, la qüestió és, l'última era Amor d'estiu, vaig bé. 4 anys han passat per nou single. Sí. Per quin motiu? Doncs, en realitat han passat 4 anys des de que vaig treure l'última cançó, que era l'Amor d'estiu, però no han sigut 4 anys sense fer res, o sigui, han sigut... el primer any, per exemple, tenien actuacions esporàdicament, i després els 3 últims anys han sigut per estar en estudi tancada, composant noves melodies, noves lletres, noves cançons, i bàsicament també fent algo que no havia fet mai, que és iniciar-me en el món de la producció, perquè fins ara també puc dir que he tingut molta sort de conèixer l'Albert Quic i en Sac Noel, ja que he estat envoltada sempre de molts conceptes de productor, diguéssim, no? He estat sempre amb ells, veient el que feien, no en tenia res, la veritat, en un principi no en tenia res del que feien, o sigui, ja podien obrir el programa, feien moltes coses que jo no en tenia, però sí que em van motivar per iniciar-me en el món de la producció. Vaig tenir molta sort de conèixer gent molt bona amb la que he estat treballant i amb la que m'ha ajudat molt a produir els meus nous temes. I res, i dir més que res això, que em penso que us estic fotent un rotllo. No, Miquel, t'estem escoltant, perquè ara t'anava a dir, és el primer projecte que per dir alguna cosa doncs comences una mica sola, no? És a dir, sí, en solitari. Se t'ha fet raro? Perquè clar, sempre havies fet amb Mac en Sac, no? I és la primera producció una mica teva 100%, no? Sí. No, la veritat és que més que raro ha sigut diferent, no? Perquè és allò que dius, ostres, ara... Li preguntaria això a en Sac, ara li preguntaria això a l'Albert, no?
I sí, de fet acabava fent-ho, no? Però sempre han estat allà, de fet. Sí, és sí, dir, sí, sí, sí. Sí, és producció sí. teva, però també Exacte. Els tens encara a darrere, sí, no? Sí, si dic la veritat, les primeres classes van ser amb l'Albert Quic, que em va fer, bueno, si li podeu preguntar i confirmar-ho, me va fer 4 classes particulars, l'Albert Quic, de Cubells, perquè no tenia ni idea, i aquí vaig començar a agafar una mica de soltura i després vaig fer un curs de 3 mesos i a partir d'aquí, pues, com a autodidacta que sóc, vaig començar a decidir produir, a poc anar fent projecte a projecte i fins que vaig trobar aquest tema que presentaré avui, que li he estat donant voltes i voltes i voltes, perquè si us dic la data original en què el vaig fer o en què vaig fer la primera prèvia és del desembre del 2013. Sí, sí, mític. Un any? 2013? 2013, no. El que sents. 2013 fa molt poc, eh? Fa un mes, eh? Fa un mes, vull dir 2012. Ai, perdó, vull dir 2012. Desembre 2012. És que veus, ja m'està començant a pujar el cava. Estàs nerviosa, no? Però, Xana, escolta'm, ja t'hem entrevistat 1000 vegades, ja encara estàs nerviosa? No, és que no ho sé per què, però és com que em sento en pressió, saps? Tots dos mirant-me aquí, doncs jo què sé, saps? Home, escolta'm, si ets guapa, normal que et mirem. A veure, què vols que faci jo, eh? Montes, va, segueix. Ell és productora i jo no, tio. Montes, ja ho has dit. Aquest any produiràs, nen. Aquest any faré una cançó. Vinga, va. Vale, ara produeixes, graves, que ja havies gravat abans. Què prefereixes? Què t'agrada més? Estudi o directe? Sí. Hi ha gent que diu, clar, a mi m'agrada gravar, no sé què, tal i qual, sona molt bé entre l'estudi, però en un directe la meva veu es potencia el triple. Saps que és complicat de respondre perquè m'agraden les dues coses, per el motiu següent. Perquè gravar en estudi el que et permet és poder fer més d'una toma i quan tu te n'adones que potser no t'acaba de convèncer la toma que has fet, clar, sempre pots millorar-la, no? En directe, evidentment, com diu la paraula directa, és tal qual surt, tal qual va. I... Però aquesta, per mi, és la veu autèntica. Per és mi allò, també. El que surt això... de tu... És el que tens que plasmar. Sí, per això dic que hi ha coses bones de les dues, opcions, perquè el directe el que té és que el interactuar amb altra gent, amb la gent que escolta les teves cançons i que a sobre t'està cantant les cançons que tu has fet amb molta dedicació i amb molt de carinyo, doncs clar, t'aporta alguna cosa que l'estudi no te pot aportar. Clar, jo he vist directes teus i doncs molt de joc al públic, t'agrada el públic. He vist un directe de la Rihanna i la veritat, sents la cançó i sents el concert i dius... hi ha un pas entre mig que m'havia saltat. És veritat, no, s'ha de dir les coses clares. Quedes bé, Montes. Vale. Sí, m'està comprant amb Rihanna, però sí. Digues. No. S'autopregunta, passa palabra. Escolta'm, va, Xana, que tenim moltes ganes d'escoltar la teva nova cançó. Parlem d'aquest Lluitaré fins al final, que no té res a veure amb el Lluitaré, l'altre Lluitaré, no? Okay. No, en principi no. Sí, quin és el significat o què has anat a buscar amb aquesta cançó? Explica'ns, va. Si et dic la veritat, amb aquesta cançó, jo almenys quan la vaig composar no estava en un gaire, podem dir, gaire bon moment, però sí que diré que la vaig fer amb la finalitat de que hi hagués més d'una lectura. A mi m'agradaria que cadascú agafés la seva manera de veure-la, la seva manera d'entendre la lletra, sí. I no m'agradaria crear o... Més aviat, sí. Aquesta és la bona cançó, que cadascú s'agafi el significat que ell vulgui per la cançó. És així. Escolta'm, Xana, doncs fem una cosa, si et sembla, perquè tenim moltes ganes d'escoltar-la, la gent suposo que també. Anem a presentar doncs, aquesta nova proposta de la Xana. Dents en català, per fi torna la Xana, després de 4 anys d'inactivitat. Presenta-la, sisplau, tot té. Doncs Lluitaré fins al final. Sé que creus que no hi ha res més que seguir endavant amb els teus perquès. Vas arrossegant molta merda que vols tenir respostes, vols saber què fer. Novetat. Incession, el dents d'avui que escoltaràs demà. He de confessar que no m'agrada tornar a començar. Ja no és com abans, sé què he de fer. Haig de retrobar-me, vull mirar endavant. Vull seguir cantant. Vull seguir cantant, vull seguir...
novetat. M'agrada, nen. M'agrada la lletra. Sí? Està molt ben trobada la lletra. M'agrada, sí, m'agrada. Sí, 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 sí. Bueno, doncs lluitaré fins al final. Una cançó que s'havia de dir d'una altra manera o què? A veure... Deixem-ho estar, no? No. Digue-ho, sisplau. Sí. No. Jo crec que és molt adient a la lletra. Queda bé, lluitaré fins al final i ja està. No, però m'agrada molt. Pots estar segura, Xana, que la punxarem aquí durant un temps, eh? Clar que sí. Escolta'm, 4 anys d'inactivitat, Déu-n'hi-do, et sorprèn que encara segueixis tinguent tants adeptes o no? Doncs la veritat és que sí, perquè és això, quan fas un espai de temps tan llarg, et preocupes, no?, de dir, bueno, potser començarem gent nova, no?, gent que no m'ha sentit mai i tal, i estic super sorpresa i super contenta del recolzament que he tingut de, bueno, per les xarxes socials, per tot arreu, saps? Comentaris, likes, estic molt, molt, molt contenta. La veritat és que sí, jo he vist el Facebook, he vist la gent que començava a comentar, tu contestaves a tots els que comentaven, que això que ho he trobat molt bé, això és molt maco, delicat, sí, molt correcte. Maco per part teva, i també he dit, hòstia, tu, que encara és la Xana. És la Xana, és a dir, jo recordo el bolo que vam fer Xana, bueno, el bolo que vas fer allà, no, a Palazzo i a on era Horta. Sí. Ens ho vam passar d'allò més bé, la veritat és que tens molta gent que et segueix i molta gent que es coneix les teves cançons, eh? Sempre, menys una ocasió, però quasi sempre totes les cançons han sigut en català. És per alguna especial, allò, no tens... Podria cantar en castellà, en anglès... Aquí, ja està la pregunta? No, és que estava esperant a veure si em preguntaves algú més. Aviam, estaves... Per què en català? Per què en català? Perquè m'estimo el català, perquè m'encanta la meva llengua, el meu idioma, i perquè em sento molt còmode cantant i composant en català. Però si te diguessin de fer una cançó en castellà... De fet, la que estem escoltant ara mateix es diu Esta es mi fiesta i és la cançó que vaig fer en castellà. Sí, la vaig fer simplement perquè no és que tingui res en contra, al contrari. Com més idiomes sàpiga, la veritat és que millor. Si pogués saber xinès, de veritat que estaria molt contenta, però tinc molta feina només aprenent anglès, que m'està costant el meu. T'anava a preguntar, i amb anglès t'atreveixes o no? La veritat aquí és anava que... la pregunta, gràcies. Atrevir-me m'atreveixo. El problema és la pronunciació, que per molt que intenti i que m'esforço, perquè ja porto temps estudiant anglès, sempre es nota aquell accent per sota... Però... Potser això és l'umbaco de la cançó. Potser sí, a veure, a vegades pot ser una gràcia, no? O una desgràcia, exacte, no ho sé. Exacte. Sí, sí. Bueno, la pròxima cançó serà... La cantarà la Xana i serà amb Xino. Amb Xino? Estaria bé. Amb Xino o no? Aviam. Xana Style. Xana Style. No, què? T'atreviries o no? Sí, l'únic que potser no triomfaria gaire, però bueno, es pot intentar. Hem escoltat aquesta nova cançó. En què ha canviat la Xana d'abans amb la d'ara? Aviam, potser... Una pregunta, aquesta? Sí. Aquesta sí que m'agrada. Sí, mulla't. Potser, aviam, no m'agrada dir això perquè em sento molt jove, però potser amb maduresa, amb les experiències que he compartit, bueno, sí, que he compartit amb molta gent, no?, propera, amb vosaltres, amb molts amics, m'han fet aprendre moltes coses i m'han fet també motivar-me a l'hora d'escriure, a l'hora de composar, perquè per mi és molt important tenir alguna cosa que dir, perquè pots parlar de moltes coses, però... Si vols enviar un missatge o si vols dir alguna cosa que tu sents, crec que has de tenir experiències, has de tenir coses a dir. Vale, jo sempre els he vist junts, us he vist tots una pinya, en Mac, en Sac, a tu, en Miquel... Sempre Mike els he vist una... Ai. En Mike T. Per on te'n saltaràs ara? En Barbes. Barbes, Mike T, Miquel... Miquel, Don Miguel... Bueno, ha fet molts de bolos. Li tens especial carinyo a algun bolo? Aquell que dius, buah, aquesta festa, per molt que ho intenti, no la tornaré a repetir, ni me sortirà tan bé, ni la gent estarà tan entregada com aquest dia. Podria dir que cada
cada actuació m'ha portat molt, però sí que hi ha un en concret que em va agradar molt i que per mi va ser molt important, i va ser la primera vegada que vaig actuar a Millennium. Sí. El primer cop. Sí, el primer cop. Sí, sí. Està molt bé, està molt bé. No, per mi també, la veritat és que aquests bolos que hem fet a Millennium, sobretot fa uns quants anys, no? Sí. Amb la música dents i tota la història, són mítics, eh? Vale, seguint amb la teva carrera, quin seria el teu objectiu? Aviam, hi ha festivals, hi ha concerts, gires... T'agradaria? Què t'agradaria fer? On te... Quin seria jo? Si jo faig això, jo estic content. És una altra pregunta de les moltes que m'has fet, complicada, no? Però jo diria que el meu objectiu seria normalitzar la llengua, que no fos tan estrany sentir música dance en català, i també seria poder gaudir de cada actuació que jo fes. Uh-huh. És humil, és bona. Perquè parlem de les actuacions, Xana. És a dir, com és la Xana del futur? És a dir, on vols enfocar els teus bolos, a concerts més que a discoteca? O què és el que pretens una mica amb el futur? Aviam, el meu objectiu no és que hagi canviat gaire, perquè el que sí que m'agradaria és això, tant poder actuar en una discoteca com poder actuar en un pavelló, com poder actuar en una festa més petita, privada... Simplement m'agradaria poder arribar a la gent, que a la gent li agradés les meves cançons, que els agradés les meves lletres i res més, que jo gaudís de tot això. Vale, jo no sé si li anaves a preguntar, però si no m'hi adelanto jo. Sa calor i a veure què treus. I que te den morfilla. Fas una por, tio. Tu normalment a casa què t'agrada escoltar quan estàs conduint, quan estàs fent qualsevol cosa? Quina és la música que tu escoltes per relaxar-te o que sigui desconnectar? Aviam, m'agraden molts estils musicals, tot i que canto dents, i sí que m'agradaria dir que m'encanta el rock. Sí, m'agrada molt Bon Jovi, m'agrada, bueno, molts grups de fa alguns anys que altres, com Roxette, Bon, per exemple. Bon Jovi ha tret un CD aquest tope, any, eh? Tope, sí, sí, sí. No sí. S'ha de dir que és vell. No, però m'agraden molts grups per... Bueno, potser perquè jo sóc molt melòdica, m'agraden molt les melodies... no sé com dir-ho. Roxette, per exemple, m'agrada moltíssim, m'inspira molt. També m'agraden molts grups actuals i moltes cantants, com la Pink, per exemple. M'encanta la Pink. Sí. Sí? Sí, sí. Katy Perry també m'agrada molt. Vale, i ara tirant aquesta... Miley Cyrus també t'agrada? No tant, no tant. La veritat és que la seva cançó m'encanta, el que no m'agrada és el videoclip. Vale. Bueno, i ara tirant d'aquesta pregunta l'enllaço amb... ja que t'agrada el rock, John Bon Jovi, coses d'aquestes, el dance, d'on te surt? Sí, em surt per la part aquesta que tinc d'agradar-me sortir de festa, de ben joveneta, que sempre sortia i, bueno, encara surto de tant en tant. Sí, home. I això, que sempre m'ha animat molt, no? Que és allò que t'ho passes molt bé, no? I dius, ostres, és que sempre tinc ganes de cantar quan escolto aquest estil de música, no? I dic, ah, doncs mira, per què no provar-ho, per què no cantar-ho jo, no? A veure com queda, no? Molt bé, molt I bé. I és això. Senyors, ens estem a... ja? Allargant sí, una sí, mica, sí, no? 5 més, eh? No, és que... 5 minuts, va. Escolta'm, Xana, futurs projectes, perquè sé que tens alguna cosa ja... adolescentment a punt, no? Pot ser... no hauria de dir-ho, no? Què? No, a veure, sí, projectes, sí, sí, sí. Tens alguna cosa més? Sí, o no direm noms, però sí, sí, sí. A veure, com ja he dit abans, jo no sé, no em vull estancar en cap no sé com dir-ho, en cap públic en concret. M'agradaria, sí, que tothom per igual. Evidentment que estic demanant molt, perquè no, jo no puc triar la gent que m'escolta. La gent m'escoltarà, però després decidiran si els agrada o no els agrada, no? Però sí que la propera cançó és per a un públic més jove. Sí. I això, i no te puc dir res més. Vale, doncs pròximament un públic jove que tindrà l'honor d'escoltar el nou tema de la Xana, a part d'aquest de Lluitaré fins al final. Montes, digues, va. Tu has preguntat un pilot de preguntes molt xorra. Què vols dir? No, és que tinc aviam. Les preguntes personals, no sé si ens permets fer alguna pregunta així. Plat preferit, discret. Plat preferit? Plat preferit, va. Plat preferit? L'escudella. Escudella.
Què veus quan surts de festa? Cervesa. No. Gràcies, gràcies, senyor. Montes. Give me five. Sí, senyor, és de les meves. Segueix amb preguntes xorres, Montes, va. Aquesta és que has fet tu. Aquesta l'has fet tu, xaval. A mi no m'han tirat els morts. Pregunta de Mighty. Primera cosa que fas quan et lleves. Aviam, primera cosa que... anar a fer pipí. Gràcies, vale. Està bé la resposta, eh? Següent pregunta. Què... color preferido? Xana Blue. El blau? El blau. Difícil, eh? Vale, crec que l'has contestat abans amb Bon Jovi, però cantant preferit? Sí, és complicat, eh? Perquè m'agraden moltíssims cantants, la veritat. Vale. Sí, potser Bon Jovi, eh? Va, mullat. Sí, va. Bon Jovi? Vale. Vale, sí. I quin és el teu hobby? Què fas per a casa desconnectar? Jo podria dir que, clar, el meu hobby és cantar, no? Que també, a part de ser la meva professió, o almenys és el que m'agradaria fer tota la meva vida eterna, que podria ser eterna, però no ho serà, però el meu hobby la és cantar. La pluja no és eterna, eh? Sí, sí, ningú ho ha dit, eh? Sí, doncs això, el meu hobby és cantar i també m'agrada fer esport, eh? M'agrada córrer. Bueno, mira, tenim una runner, tenim una runner. I també una altra cosa, per de fer esport, m'agrada molt mirar sèries. Soc bastant quina aficionada a mirar sèries. Quina és la teva sèrie preferida? En tinc moltes. Quina? És molt friqui, la que diré. Juego de Tronos. Juego de Tronos. No. No. Walking Dead. No. Walking Dead. Bueno, sí, aquesta igual. És una de les... sí, les meves preferides, sí. Són The Walking Dead, Chuck, que m'agrada molt. Chuck, us l'aconsello. És molt friqui, però Chuck, bueno, sí, Chuck. La de l'informàtic? Sí. Ja sé qui és, ja l'he vist. Què més, què més? How I Met Your Mother. Aquesta no sé. Your English is good. Yes, perfect. Yes. Sí, home, ja m'agradaria. And you complain about your English. Of course. Yes, no. It's good, it's good. Yes, yes. Of course, yes. Sure. Bueno, jo te recomano que miris Juego de Tronos. És molt friqui. Escolta, bueno. Deixem-ho estar. És un programa de música, no? Sí. Sí. Vale. Acabem amb l'entrevista i acabem amb el programa que ja estem fora d'hores. Última pregunta. Va, ja sàcalo, acabo. Ja acabo. Abans de començar el concert, abans de sortir a l'escenari, què és el que fas? Quin és el ritual? Hi ha gent que fa gàrgares, que fa do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Què fas? Uf. Doncs diria que... te fas un cubata, un xupito? No, estic amb la gent que em sento a gust. Estic amb la gent que... estan que... amb els pròxims amb els teus. Sí, amb els més propers, sí. I després sí que et faig algun... do, re, mi, fa, sol, la, si, do? Sí. Sí? Sí. Xana, que abans ho hem dit i no t'hem deixat fer publicitat. És a dir, on et podem trobar per internet? Vies de contacte. Vies de contacte. Facebook. .com/. Xana Blue. Twitter.com/. Xana Oficial. Instagram.com/. Xana Blue. Es coneix, eh? Email. Mail xanablumusic@gmail.com. Telèfon mòbil. Això ja no ho diré. En sèrio? Ho sabeu tot això? Jo no m'ho sé. Jo no m'ho sé amb el Twitter. Tu m'has preguntat amb el Twitter i dic piu, piu. No estàs al dia, nen. Xana, va, dues últimes preguntes. Consells per a la gent que comenci a cantar. És a dir, tu ja portes uns anys amb tot això. Què els hi diries? Va. Que tinguin molta confiança en ells mateixos, que per molt que els hi diguin no pots fer això, no pots fer l'altre, que no es limitin mai, perquè és impressionant el que pot fer un mateix quan té confiança en si mateix, que intenti trobar gent que la pugui ajudar, i quan dic això vull dir professionals, professors de cant, llibres, que hi ha molts llibres també que poden ajudar. Hi ha un en concret, el problema, que jo l'he llegit en castellà, que no sé si està en català, però pot ser que sí, eh? Es diu Reflexiones sobre la voz, a mi m'ha ajudat molt, és de Miriam Alió. I res, això, crec que el més important és confiar en si mateix i en les ganes que tu tens de fer alguna cosa. Molt bé, i l'última ja, aprofita, o sigui, aquests moments, perquè hi ha molta gent que ens està escoltant ara mateix i que vol que els hi dediquis un missatge, és a dir, el missatge, o sigui, igual que el president fa a final d'any, doncs el missatge del president, el missatge de la Xana és per als fans? El missatge és escoltar el cor, ja sé que és molt típic, però escoltar el que realment sents per dintre, no posar-te limitacions mai. Tot i que són temps difícils i ho reconec, perquè jo també he passat moments en què diria, igual que diria
que va dir en Mas, el nostre president, que va dir, sí, va dir, en 30 segons m'ha passat pel cap renunciar, no? Però només van ser 30 segons. Doncs això a vegades passa, però s'ha deixat de banda totalment i pensar realment en el que vols, en què s'ha de lluitar sempre. Fins al final. Sí, fins al final, exacte. I també dir això, que a vegades el camí correcte és el més difícil, però és el que s'ha de seguir. M'encanta, m'encanta. Sàvia. És una professional de cap a peus, és una artista. Montes, give me the five. Give me five. Xana, give me five. Vinga, oients, give me five. Ja és més difícil això de xucar. La qüestió és que nosaltres hem de marxar, nen. Hòstia, què els diem als oients? La setmana que ve, no? La setmana que ve, más y mejor. No, millor és difícil, perquè amb la Xana aquí... Si voleu, jo repeteixo, Doncs vinga, va, ja pots venir. Senyors, amics, amigues, una forta abraçada de Xavi Montes, la Xana Blu i Mike T. És tot un plaer estar aquí amb vosaltres compartint aquesta estoneta de Ràdio Fórmula Musical de Ràdio Dens d'InSession. Una abraçada. Adéu! Adéu!